presentem una websèrie feta a Girona que retrata la vida d'un pis d'estudiants a la universitat. L'Esther Bertran, que no es perd cap festa universitària, els ha anat a conèixer. Soc al barri vell de Girona, on per aquesta zona d'aquí hi ha el pis d'estudiants on passa l'acció de Moodles i Noodles. Em sembla que ja està aquí. Ah, mira, la Carla i en Xevi, tu! Estàs estudiant Medicina. Sí. Però vols ser forense, eh? No has estat tant en contacte amb la persona en si, perquè clar, està mort. Sí, esclar. És el que té mort. De Mallorca? Menorca. Menorca. Ui, ui, què he anat a dir? Menorca. Ara em mataran. Xevi, que estudia Filosofia. Com es viuen els exàmens en un pis d'estudiants? Doncs quan no et deixen estudiar és una merda. Darrere d'aquest llibre, darrere d'aquesta bata, hi ha la Berta i en Pol. Jo estic a ERAM, fent arts escèniques, el tercer any. Agraeix moltíssim que me donessin aquesta oportunitat i he après moltíssim. Vam tenir alguns dies d'assaig, ens va anar molt bé, perquè vam com connectar tots molt i de seguida, de fet. Les situacions que us trobeu en el vostre dia a dia, les heu vist reproduïdes una mica també a la sèrie, no? Sí, tot el que passa, això m'ha passat quasi tot. Crec que s'hagués borrat el treball. Com? La sèrie que hem llançat aquí a YouTube, la meitat l'ha portat a terme una mica a la Universitat de Girona. Nosaltres hem fet treballar estudiants de diverses carreres, diversos graus, que estan relacionats amb l'àmbit de la comunicació. La propera sèrie, quina serà? Jo crec que això es mereix una segona part del Models i Noodles, sens dubte. Hi haurà segona temporada, ens ho acaben de confirmar. Però t'he de dir una cosa i t'he de confessar. Jo crec que hi ha hagut un petit canvi entre la vida universitària actual amb la de la meva època. O sigui, he pogut veure també quina ha estat l'evolució. I quina és la diferència? Els trobo un punt més estudiosos, però també viuen amb més intensitat. Doncs mira, vaig fer la segona ajudant de direcció. Vols arribar a ser directora? No, crec que vull arribar a ser ajudant de direcció. Sí? Sí. M'agrada això de planificar i pensar i... Escolta, jo estava buscant el pis d'estudiants a Girona i no l'he trobat. M'han dit que no existia al final. No, no, l'han fet molt bé perquè semblava ben bé real. No volem que acabeu com en Pepito, però mireu Moodles i Noodles i sobretot... Like! Ets en Xevi, no, tu? No, no, no. En Xevi sóc jo. Ei! Ha sigut una mica la primera experiència real que els estudiants han tingut en el món laboral. Hi ha hagut un abans i un després? El cap de la gent està ple de Netflix. Ens pensem que el que podem fer ja quan sortim de la universitat és una peça de Netflix i hem d'anar a poc a poc. Que hi ha quatre estudiants, un cinquè estudiant, i que és un càmera. Llavors, qui ets? Tu ets? És que això bàsicament no es pot dir. No es pot dir, però donarem una pista. Aquesta imatge subliminal que acabeu de veure. Es veu. Qui és aquest personatge? Doncs escolta, aquest és el cinquè ocupant d'aquest pis d'estudiants. M'han comentat que potser hi hauria una segona temporada. Jo estic a la temporada de dir kawaii, ai, a la divisió kawaii, que aquí tinguem alguna cosa darrere que es pugui projectar. Mira, just ara s'acaba. Els crèdits.